Bona nit a tots i benvinguts al lliurament de premis de les Falles 2024! Tot el poble de Benicarló s'ompli de colors, de gràcia, de sàtira, de gim, de monuments, d'indumentària i de foc. Tots els fallers estem satisfets del treball fet durant tot aquest any. Per això, avui estem tots expectants per saber quins seran els guanyadors de les falles de la nostra ciutat. Esteu preparats? No sé vosaltres. Voleu saber els guanyadors? Doncs que retrobe este pavelló per a rebre els protagonistes d'avui, les nostres comissions falleres. Falla 9 d'octubre! Falla Amics del Foc! Falla Nou Barri! Falla Els Cremats! Falla El Campanar! Falla La Barraca! Falla Els Conquistadors! Falla El Mercante! Falla L'Embú! Falla El Grill!
falla Beni Carlos. Infantil de Benicarló, Julia Reverteri Roca, Gerard Salom y Ferrer, Valeria Verge y Alberí, Berta Cerdá y Clavel, Héctor Ballester y Esteller, Laia Ávila y Codina, Ruth Andrés y Vallarri, Anaís Marín y Mustieres, Vera Sancho y Foix, Julen Roig y Rodríguez, Alexandra Boys y Solsona. Gordo honor de la fallera mayor de Benicarló, Asunción Madorrán y Broquetas, Mireia Caulas y Trenzano, Cristina Juanena y Muñoz, Sheila León y Zapata, Alba Martínez y Poza, Paula Chilaver y Bellvis, María Ripoll y Sánchez, Úrsula Yuc y Llopis, Andrea Loredana y Andor, Francisco García y García, Ricard Giné y Benet, Fallera Mayor de Benicarló Infantil, Alba Crespo Febrer, Fallera Mayor de Benicarló, Gemma Rillo y Alberí, acompañadas por la vicepresidenta de la Junta Local Fallera, Marga Febrer y Marzá, y el presidente de la Junta Local Fallera, Rafa Marín y Segura, la regidora de Falles, Arancha García y Roldán, y el alcalde de la ciudad, Juanma Cerdá y Tena. Persones, a les que agraïm que any rere any continuen tenint la il·lusió de participar en les diferents convocatòries. En primer lloc, comencem amb la Unió de Comerços. Un any més ha convocat el Premi al millor entorn i casal i entre les 14 comissions falleres, passant el jurat per les diferents falles i quedant el resultat de la següent manera. Thank you.
En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits en el pavelló poliesportiu de Benicarló, es realitza apertura de l'acte corresponent al veredicte del jurat conformat pels membres de la Unió de Comerços de Benicarló. I en base a les qualificacions obtingudes dels jurats, surt guardonada amb el segon premi al millor casa i entorn faller 2024, la falla 9 d'octubre! Primer premi per al millor casal i entorn faller 2024 per a la falla L'Embut! Un any més, la penya Perquè Sí atorga el premi a la millor mistela de falla. Reunits a Benicarló el divendres 15 de març, el jurat format per Marga Barba, experta en dolços i pastissos, Juanma Rovira, expert mistelero, Pau Mundo, representant de la penya 2023, Santi Senar, component de la coordinadora de penyes, Alejandro Espada, Tomás Barril, Alejandro Llorens i Sonia Ferreres, components de la penya Perquè Sí, han deliberat el premi a la millor mistela i dolç tradicional. Des de la penya Perquè Sí, volem agrair la participació i implicació de les comissions falleres que any rere any fan possible aquest premi. Ara bé, el premi a la millor mistela
i dolç tradicional 2024 és per a la falla el campanar! Benicarló, a nom de més de 2024, reunits el jurat format per senyor Pablo Domingo Castillo, president de la coordinadora de penyes de Benicarló, senyor Alejandro Mustieles Cerdà, component de la comissió de festes de Benicarló, senyorita Maria Teresa Añó Arnau, component de l'associació contra el càncer de Benicarló, senyorita Charo Miralles Ferrando, Charo Miralles Ferrando, persona destacada de Benicarló, primera alcaldesa de Benicarló, senyorita Rocío Ferreres Félix, component de la penya L'Arjum de Benicarló. En funció dels criteris establerts en les bases presentades per la penya L'Arjum de Benicarló, per otorgar el premi a la millor representació de la cavalcada del Ninot 2024, establixen que el premi és per a la falla l'embut! La Junta Local Pallera és l'encarregada de convocar el premi a la millor crítica local entre els 14 monuments grans. Anem a llegir l'acta. Premi a la millor crítica local Falles de Benicarló 2024. En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits amb el jurat designat per Junta Local Fallera de Benicarló i conformat per Jesús Maestro Bartolomé, Ana Álvarez Anaya, Alan Bois i Martínez. Revisades les actes de qualificació, resulta guardonada la següent comissió de la ciutat de Benicarló. Premi amb la millor crítica local Monuments Fallers Grans, a la falla, els cremats!
falles d'aquest any han format un jurat per qualificar els monuments infantils i donar un premi especial a través del seu criteri i visió. Premi Visió Infantil al Monument Faller. Ara és el torn de llegir l'acte que hem complimentat després de la seva visita als 14 monuments. En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits en la seu de Junta Local Fallera, es realitza apertura de l'acte corresponent al veredicte del jurat conformat pels guardonats del concurs de dibuix escolar, en base a les qualificacions obtingudes dels monuments fallers infantils guardonats, guardonant a la Comissió Fallera Falla Benicarló! Un dels premis més esperats i que ha despertat més estima per tot el col·lectiu faller de la nostra població és el premi a la millor escena satírica que porta el nom d'Antonio Maura El Semolero. Anem a llegir l'acte amb el resultat. En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits amb el jurat designat per Junta Local Fallera de Benicarló i conformat per Enoc Altabás i Filippo, Alejandra Roda Colomer, Eva Arnau Fonollosa, havent avaluat els continguts i representacions satíriques d'una escena dels monuments principals plantats a Benicarló i revisades les actes de qualificacions, resulta guardonada la següent comissió fallera de la ciutat de Benicarló. Premi a la millor escena satírica Antonio Maura El Semolero amb l'escena El Salón de la Comedia de la Falla, Els Cremats. Atorgat tant al monument infantil com al monument gran. Per tant, ara és el torn de llegir l'acte que ha complimentat el jurat després de la seva visita als 14 monuments. En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits en la seu de Junta Local Fallera de Benicarló, es realitza apertura de l'acte corresponent al veredicte del jurat assignat per l'Il·lustríssim Ajuntament de Benicarló i en base a les qualificacions obtingudes pels jurats surt guardonada la Comissió Fallera per al Premi de la Igualtat al Monument Faller Infantil Falles 2024, la falla El Grill!
Premi per la igualtat al Monument Falles 2024 a la Falla 9 d'octubre. Thank you.
moltíssimes gràcies a les xaranques desmadrats per amenitzar un acte com el d'avui. I arriba el gran moment. Avui Benicarló ha rebut els components del jurat qualificador que durant tot el matí han estat visitant els 28 monuments plantats a la nostra ciutat. Llegirem en primer lloc el Premi d'Enginy i Gràcia en categoria infantil. En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits amb el jurat designat per Junta Local Fallera de Benicarló i procedent de Junta Central Fallera de València, està conformat per Víctor Belinchón Monge, José Ignacio Marín Heredia, Rubén Lucas, Lucas Ramona. Revisades les actes de qualificacions dels monuments fallers infantils, resulta guardonada la següent comissió fallera de la ciutat de Benicarló. Premi al millor enginy i gràcia, monuments fallers infantils, falla Els Cremats! És ja el moment de conèixer els premis a les millors falles infantils del 2024. Les falleres majors de Benicarló seran les encarregades d'entregar els palets a les comissions guanyadores pel seu monument infantil. Anem a conèixer el resultat. En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits amb el jurat designat per Junta Local Fallera de Benicarló i procedent de Junta Central Fallera de València i que està conformat per Víctor Belinchón Monge, José Ignacio Marín Heredia, Rubén Lucas, Lucas Raona. Revisades les actes de qualificacions dels monuments fallers infantils, resulten guardonades les següents comissions falleres de la ciutat de Benicarló amb 6è premi per a la falla El Campanar! Thank you.
cinquè premi. Per a la falla, Benicarló! Quart premi per a la falla, La Barraca! Tercer premi per a la falla, El Mercante! Segon premi de falles infantils de Benicarló per a la falla, Els Cremats! Primer premi per a la falla infantil de Benicarló. Falla El Carú! Thank you.
Enhorabona a totes les falles afortunades. I per fi, ja ha arribat el moment de saber quines són les falles grans guanyadores del 2024. Recordem que la falla guanyadora rebrà per part de la Generalitat un premi econòmic valorat en 1.000 euros. Comencem amb el premi d'Enginy i Gràcia per als monuments grans. En Benicarló, a 15 de març de 2024, reunits amb el jurat designat per Junta Local Fallera de Benicarló i procedent de Junta Central Fallera de València, està conformat per Eva Canuela Medina, Sonia Salinas Tomás, Juan José Monge García. Revisades les actes de qualificacions dels monuments fallers grans, resulta guardonada la següent comissió fallera de la ciutat de Benicarló. Premi al millor Enginy i Gràcia, monuments, falles grans, a la falla El Cadú! Falles grans de Benicarló. A Benicarló, 15 de març de 2024, reunits amb el jurat designat per Junta Local Fallera de Benicarló i procedent de Junta Central Fallera de València, està conformat per Eva Maria Cayuela Medina, Sonia Salinas Tomás, Juan José Monge García, i revisades les actes de qualificacions dels monuments fallers grans, resulten guardonades les següents comissions falleres de la ciutat de Benicarló. Sisè premi per a la falla Els Cremats!
premi per a la falla Els Conquistadors. Falla el campanar. Tercer premi per a la falla segon premi, falles grans de Benicarló, per a la falla Thank you.
premi de les Falles Grans de Benicarló. 2024 per a la falla. Enhorabona a les falles guanyadores i a gaudir de les tan esperades falles 2024. Visca les falles i visca les falles de Benicarló!